Fa 3 anys que Antoni Obrador, arquitecte i rehabilitador d'aquesta antiga fortalesa, es va proposar crear un festival de música clàssica a l'alçada d'aquest espai. Enguany celebra la seva 3ª edició, la primera però en què el Festival de Música de Cap Rocat s'allarga durant 3 dies, en què es podran veure alguns dels músics lírics internacionals més importants. The main idea artistically is also to present in these 3-4 days in Cap Rocat. El director artístic del festival, Iliad Sempetodinis, explica que la idea és presentar en 3 o 4 dies a l'Hotel Cap Rocat artistes que qualsevol somiaria programar en tota una temporada d'òpera. En només un cap de setmana, els assistents podran gaudir de la veu de Lina Garanza, que mai abans ha actuat a Mallorca, i també del baríton italià Michael Fabiano. Això és fruit d'una tria artística que posa en valor l'exclusivitat d'aquest festival i d'un concert en què el prestigiós Nicola Luisotti dirigirà l'Orquestra Simfònica de Balears. Només 2 dies després, Pablo Mielgo es posarà al capdavant d'aquesta mateixa orquestra per acompanyar Nadine Sierra i Prete i Allende. A més, entre aquests 2 concerts tindrem un dels pianistes més importants del moment, i que és Arkady Volodós. Between one of the most important pianists of our times, which is Arkady Volodós. L'aforament pels 2 concerts operístics que se celebraran els dies 4 i 6 d'agost és de 544 persones per a cada un, mentre que l'Arkady Volodós, dia 5 d'agost, tindrà una cabuda de poc més de 240 assistents. Oh, no, oh, no, oh, no.